Menys crits i més obres. Hauries de tenir tot això més temps per rebre el don. Vés-te'n, que no sentiu jo. Els pobres són com els animals. Semblen fet d'altres substàncies. Seguim. Magdalena, no ploris. Si vols plorar, et fiques sota el llit. M'has entès? Està feta la llimonada? Sí, Bernarda. Dóna'm els homes. Ja n'estan prenent el pati. Doncs que surtin per on han entrat. No vull que passin per allà. Aquest home no estava per sobre del tron. Allà hi era. Ella ha vist a sa mare. El Pepe Romano no l'hem vist ni ella ni jo. Ja semblarà. Qui sí qui era el vidu de Darajali, molt a prop de les seves filles, que l'hem vist totes. Les dones no han de mirar més home que l'oficial i aquell pat que porta palmilles. Girar el cap és buscar l'escalfor del pa. Sarmentosa de febre d'home. Lloat sigui Déu. Sigui per sempre beneït i lloat. Descansa en pau la teva santa companya de capçalera. Descansa en pau. Amb l'àngel Sant Miquel i la seva espasa justiciera. Descansa en pau. Amb l'enclau que tot ho obre i la mà que tot ho arrenca. Descansa en pau. Amb els benaventurats i les llumetes del camp. Descansa en pau. Amb la nostra santa caritat i les ànimes de Déu. Descansa en pau. Concedeix el repòs al teu servent, Antonio María Benavides, i dona-li la corona de la teva santa mare. Amén. Requiem eterna dona es Domine. Et lux perpetua lucrat eis. De part dels homes, aquesta bossa de diners pels responsos. Doncs dones les gràcies i fiques una copeta d'aigua al vent. Magdalena, No tindràs cap queixa. M'ha vingut tot el poble. Sí? Amb el verí de les seves llengües i la suor dels seus enagos. mare, no parli vostè així. És així com s'ha de parlar amb aquest maleït poble sense rius. Poble de pous, on sempre veus l'aigua pensant que està enverinada. Dóna'm un val. Vingui vostè. És aquest el pano que se li dona una viuda? Dóna'm un de negre i aprèn a respectar el don del teu pare. Prengui vostè el meu. I tu? Jo no tinc valor. Doncs busca't un altre. Fe de Déu que el necessitaràs. Amb 8 anys que duri el don, no ha d'entrar en aquesta casa el vent del carrer. Feu-vos a la idea que he tapiat amb totxos, portes i finestres. Així va passar a casa del meu avi i a casa del meu pare. Mentrestant, podeu guardar-vos això. En el bagul tinc 25 peces on podeu tallar gires i llençols. Magdalena, ho pots mudar-nos? Tant sols ho fa. Si no voleu rodar-los, aniran sense rodar. Així els teus duran més. Ni els meus ni els vostres. Jo sé que no em casaré. Prefereixo casats al molí. Tot menys estar tancada dies i dies en aquesta sala fosca. Això és el que té ser dona. Maleïdes siguin les dones. Aquí ja no pots anar amb història al teu pare. Aquí es fa el que jo mano. Fil i agulla per les femelles, fuet i mula pels homes. Això té la gent que deixen béns. Bernarda, deixa'm sortir. Deixeu-la sortir. M'ha costat molt subjectar-la. La teva mare, malgrat els 80 anys,
Té més força que un roure. Té aquí semblats. El Mira. meu avi va ser igual. Durant el dol he tingut que subjectar-la moltes vegades i tapar-li el cap amb la boca. I més a més amb un drap realment amb un sac buit. I saps què deia? Que volia que li donessis l'aigua de fredar. I la carn de dos, que és el que ella diu que tu li dones. Té mala intenció. Deixa que s'acosti al pou. A més, ha agafat el seu cofre amb els collars i les arracades, s'ha posat les arracades d'ametista i m'ha dit que es vol casar. Doncs això, vigila que no s'apropi molt al pou. No tinguis por que s'hi tiri. No és per això, però des d'aquell lloc les veïnes poden veure. Ens anem a canviar de roba. Sí, però el mocador no. I l'Agústies? La he vist a mirar sobre l'escletxa de la porta gran. Això m'ha sacat de la cara. I tu, que has anat a fer a la porta gran? He anat a veure si les gallines havien fos. Ja. Però el don de l'home ja hauria sortit. Encara quedava un grup per allà fora. Angústies! Angústies! Què mana vostè? On ets? A qui miraves? A ningú. És essent que una dona de la teva classe vagi amb nam darrere d'un home el dia de la missa a seu pare? Contesta, a qui miraves? A ningú. Suau, melosa! Bernat, tranquil·litza't! Fora totes. Fora! Ja ho ha fet sense pensar en el que feia, que està molt malament. Ja em va estranyar a mi veure-la escapolir-se cap al pati. Després va estar escoltant la conversa que tenien els homes, que com sempre no es pot sentir. I de què parlaves? Parlaven de Paca la Roseta. Ahir a la nit van lligar el seu marit amb una menjadora i amb ella se la van endur a cavall a dalt de l'oliverar. I ella? Ella, conforme, diuen que portava els pits a l'aire i el Maximiliano la portava agafada com qui toca una guitarra. Un horror! Em temo que podia passar després. El que havia de passar. Va tornar gairebé de dia. I Paca la Roseta portava els cabells deixats anar i una corona de flors al cap. Perquè és l'única dona dolenta que tenim en aquest poble. Perquè no és d'aquí, és de Bollull. I els que van anar amb ella són tots fills de forasters. Els homes d'aquí no s'atreveixen a aquestes coses. No? Però els agrada i hi ha parts senzills que això passi. Explicaven moltes més coses. Quines? Ai, em fa vergonya dir-les. I les meves filles ho han sentit. Esclar, Aquestes han sortit igual que les seves ties. Blanques i untuoses que ficaven ulls de xai a la galanteria de qualsevol barbaret. és que les teves filles ja estan en edat de mereixer. Massa poca guerra et donen. Angústies deu tenir molts més dels 30. 30 no just. I mira, encara no he tingut promès. Cap n'ha tingut. Falta que s'hi fa. Poden passar molt bé sense ells. No he volgut ofendre. No hi ha home en 100 llengües rodona que es pugui atansar amb elles. Les meves filles mereixen algun en classe com mi. És que hauries d'haver marxat a un altre poble. Això, a vendre pas. No, Bernarda, a canviar. Clar que en altres llocs elles resulten ser les pobres. Que hi ha aquesta llengua tormentadora. Amb tu no es pot parlar. Tenim o no tenim confiança? No en tenim. Tu em serveixes. Jo et pago. Res més. Aquí hi ha l'Arturo que ve per arreglar les particions. Tu ves blanquejant el pati i tu fica la roba de l'armor dins un arco. Algunes coses les podríem donar. Res, ni un botó, ni el mocador que li hem tapat la cara. Vino y sentimiento.
servirà? Però les 3. Jo faig les coses sense fe, però com un rellotge. T'hi vas fixar, l'Adelaida no hi va ser en el dol. Ja ho sabia. El seu promès no la deixa sortir ni al llindar del carrer. Abans era alegre. Ara ni pólvores es posa a la cara. Ja no sap una si és millor tindre promès o no. És el mateix. De tot en té la culpa aquesta crítica que no ens deixa viure. L'Adelaida haurà passat una mala estona. Li tenen por a la nostra mare. Ella és l'única que coneix l'origen del seu pare i el secret de les seves terres. Sempre que ve, li tira ganivetades a l'assumpte. El seu pare va matar Cuba, el marit de la primera dona, per casar-se. Després aquí la va abandonar i se'n va anar amb una altra que tenia una filla. I després va tenir relacions amb aquesta noia, la mare de la Laia. I es va casar amb ella, després d'haver mort boja la segona vora. Ja que ets infame, per què no està a la presó? Perquè els homes es tapen els uns als altres les coses d'aquesta mena. I ningú és capaç de delegar. Però l'Adelaida no té la culpa d'això. No, però les coses es repeteixen. I veig que tot és una terrible repetició. I ella té el mateix fet de la seva mare i de la seva àvia. Dones les dues del que les va engendrar. Una cosa més gran. És preferible no veure un home mai. Des de nena que els he tingut por. Els veia al corral, juny els bous, i aixecar els sacs de blat entre crits i cops de peu, i sempre vaig tenir por de créixer i de trobar-me de sobte abraçada per algun d'ells. Déu m'ha fet feble i lletja i els ha apartat definitivament de mi. No diguis això, l'Enric Humana estava perfecte i li agradaves. Invencions de la gent! Una vegada vaig estar amb la camisa darrere de la finestra fins que va ser de dia, perquè em va avisar a través de la filla del seu mosso que vindria, i no va venir. Va ser tot cosa de llengües. Després es va casar amb un altre que tenia més que jo. O sigui, lletja com un dimoni. Què els importa si l'he jo? A ells els importa la terra, les jugades i una gossa submisa que els donin menjar. Què feu? Aquí, I tu? Vine a passejar per les cambres, per caminar una mica. He vist els quadres brodats en encarimats de la nostra àvia, el gosset de llanes, el negre lluitant amb el lleó que tant se'ns agradava de nenes. Era una època més alegre. Els casaments duraven 10 dies i no es feien servir les males llengües. Ara hi ha més figura. Les núvies es posen ben blanc com a les ciutats. Es viu vida ampolla, però els podrim pel guirlant. només sap Déu el que llavors passaria. Portes descordats els cordons d'una sabata. Tan sabata. Te'ls trepitjaràs i cauràs. Una menys. I la tela? L'Adela s'ha posat el vestit verd que es va fer per estrenar-li el seu aniversari. S'han anat cap al corral i ha començat a dir «Gallines, gallines!» Mireu-me, mireu-me. Si la veu, la nostra mare l'arrossega dels cabells. Sí, pobreta. És la més jove de totes nosaltres i és la que té. Tindria que tindre més il·lusió. El que donaria per veure-la feliç. Quina hora és? Ja deuen ser les 12. Tan tard? A punt de tocar. Ja sabeu la cosa? No. Ah, No sé què prefereixes. vinga. Sempre juntes les dues, cap contra cap com dues ovelletes, però sense desfogar-se en ningú. Ajudar el Pepe el Roman. Ja es comenta per al poble. Pepe el Roman ve a casar-se amb l'Angústies. Aquesta nit ha estat voltant la casa i crec que aviat enviarà un emissari. Jo me n'alegro. És un bon home. Jo també, l'Angústies té bones condicions. Cap de les dues us n'alegreu. Magdalena, dona! Si vingués per l'Angústies com a dona o per al seu físic, jo me n'alegraria. Però bé pels diners. Encara que és la nostra germana, aquí estem en família. I reconeixem que està vella i malaltissa. I que si amb 20 anys sembla un pel vestit, que serà la que té 40. No parlis així. La sort ve qui menys l'espera. Pepe el Romano té 25 anys i és el millor tipus d'aquestes contrades. El natural
seria tot pretengués a tua vella o a la nostra vela. No que hagi vingut a buscar el més fos a aquesta casa. Una dona que el seu pare parla amb el nas. Pot ser que li agradi. Mai he pogut escoltar de Lucrecia. Déu ens ajudi. Què? Ja t'han vist les gallines? I què volies que fer? Si t'arriba a veure la nostra mare, Tenia molta il·lusió amb el vestit. Pensava posar-me-lo el dia que anem a menjar síndries a la Nòria. Perquè que s'ha fet un altre igual. És un vestit preciós. I em queda molt bé. És el millor que ha tallat la Magdalena. I les gallines què t'han dit? M'he regalat unes quantes puces que m'han atribillat les cames.